Llums de Nadal a Sant Just. Tremoloses bombetes s'il·luminen com si fossin les llàgrimes d'algú. Em miro el nostre pati i el trobo gris i fred aquest capvespre, de sota el cel lilós on es dibuixen, a contrallum les fulles del llorer, un negre i fi estampat. La teva mare em diu: tu i jo de tant en tant ho perdem tot. Tremolosos,